Aquesta idea neix d'una necessitat de fer un homenatge, no? Sobretot a les persones anònimes que tenim en aquest país, persones anònimes, no? Perquè estem visquent en un moment convuls que ens retorna a la pròpia història i neix d'això, no? D'una necessitat de fer un homenatge a persones anònimes que amb el simple fet del seu treball i el seu propi esforç han intentat fer créixer aquest país. Aquí el que intentem és començar des de l'any 1922 retratar la vida d'una nena petita, que és la Julieta, en aquest cas, de ficció, i que arriba a una colònia industrial a través de la misèria del camp. La seva família han de fer un canvi de vida i arriba a l'any 22 i retratar tota la seva vida en funció també de la vida d'aquesta colònia. En l'any 80 això tanca i també s'apaga la vida d'una persona. I per això passem durant molts paisatges i quadros, no?, de la vida d'una persona. I passem, clar, per la República, passem per la Guerra Civil, passem per la dictadura i per la industrialització i això és el que fem. Aquest personatge és un personatge molt maco que quan me'l va proposar el Joan Frank no es decantava gaire del que jo he viscut des de sempre, de petit. A casa som pagesos, hem viscut sempre a la terra, soc del Maresme, de la part interior de Dosrius, i jo sempre he viscut a pagès, amb granja de vaques, a la terra. Clar, quan m'ho va proposar el Joan Frank de fer el pare de família, de pagès, que deixen la terra, deixen tota una vida enrere amb la família i se'n van a colònia perquè han passat èpoques de poca pluja o com molta pluja i que se'ls ha fet tot malbé i tot. Com que també ho he viscut jo com a Ramon, doncs, ostres, era com tornar... Bé, era com fer-los un homenatge a la meva família, als meus pares, a la meva mare. I la veritat és que no em costa gaire posar-me en aquest paper perquè ja vinc de pagès i no se'm fa gens estrany, no? És un personatge molt maco, és un personatge molt tendre, a la vegada un personatge molt dedicat a la família, que cuida els seus éssers estimats i una mica bronques també, una mica geniut també aquest personatge. El meu personatge és una dona de camp, fugim de la misèria del camp per anar a treballar a Colònia, a la fàbrica tèxtil. És una dona forta, molt digna, humil, que mira molt per la família i la veritat és que aquest personatge m'està ensenyant moltes coses i estic contenta de poder dignificar la memòria de les dones del passat, no?, amb aquest personatge. Aquest personatge té el hàndicap i a la vegada té el regal que l'interpretàvem 4 actrius diferents. La Gala, que l'heu tingut aquí fa un moment, que és la petitona, després ve la Julieta adolescent, després vinc jo en l'etapa adulta, diguem, i després ve la Julieta gran, a la vellesa.
Això té un hàndicap i és que, esclar, som un mateix personatge interpretat per 4 actrius diferents. Llavors, això feia que el treball entre les Julietes hagués de ser molt acotat i va ser divertit el fet d'observar-nos unes a les altres i empapar-nos unes de les altres per poder-ho fer més creïble i per poder-ho fer més veritable. Particularment, en el meu cas, el regal més gran que tinc com a Julieta és en el moment en què jo l'interpreto, perquè quan jo l'interpreto en l'edat adulta, sobre meu ja tinc la il·lusió de la Julieta petita, aquest nou món que ella ha descobert, tinc la duresa de la part de vida de la Julieta adolescent, que és quan la Julieta adolescent és la que viu la Guerra Civil, i aquesta família amb la Guerra Civil pateix, com a moltes famílies d'aquest país, hàndicaps molt importants, i quan jo començo ja tinc tot aquest pes del que ha passat, ja tinc la família desmembrada, però a la vegada jo creo una nova família, jo apareixo parint, és a dir, vida de nou, i per tant la meva Julieta té aquesta càrrega dels anys passats, però a la vegada té tota la il·lusió d'una vida nova que ella acaba de començar. I això era molt divertit, interpretar-ho, era molt divertit, i tenia aquest punt, que ella, per molt contenta que estigui, sempre té un pes a la mirada. Jo, la Blanca. Jo soc la Julieta. M'agrada més els rodatges en que rodem i que em passo molt bé aquí fent un rodatge. I amb els meus amics. Jo també que rodem, també que m'ho passo bé i perquè faig amics. Bueno, jo interpreto el Xisco, que és l'home que porta, diguéssim, el bar de la colònia, perquè a les colònies hi havia una mica de tot, no? La gent vivia dins de les colònies, treballava a la fàbrica, les famílies vivien amb els seus fills i tal a dins del que és el recinte de la colònia tèxtil, i com no hi havia un bar on la gent hi anava doncs, quan no treballava, també el cap de setmana i les hores que la gent no estava a la fàbrica, no? I llavors hi ha una part, diguéssim, una primera part de la pel·lícula que el Xisco doncs, és el que treballa en el bar, el que porta el bar, durant els anys 20, 30 i pràcticament fins als 50, i després hi ha una altra època que ja el bar el porta el Johnny Ramos, que és l'actor que interpreta el Xic, que és el meu fill, que ja és a la part dels anys 70 i 80, que és la part final de la història de la colònia. La colònia Vidal Real va començar el 1901, va tancar el 80, però aquí la història comença en els anys 20, fins al tancament de l'any 81. La realització d'aquesta pel·lícula no és una realització com altres que he fet jo, de superplanos i moviments i moderna i tal. No, ens hem anat a una pel·lícula clàssica però de quadres, que han de ser màgics, no? Màgics de llum. En Joan Babiloni ha aconseguit una llum fantàstica, una direcció de fotografia fantàstica, i després estem fent moltes coreografies d'aquestes rendint homenatge a un gran mestre que es diu Theo Angelopoulos, director de cinema que va morir, per desgràcia, però que ens va deixar obres d'art. També hi ha molt de Novecento. És una pel·lícula d'època, com l'anterior que vam fer amb el Joan Frank Charançonet, i per tant l'hem tractat buscant-li una sintonia amb l'època que volem desenvolupar, no? A més, en aquest cas, amb aquesta pel·lícula, utilitzarem 3 formes diferents de colorimetria, que començarem amb el blanc i negre i després anirem passant, igual que la fotografia en color ha fet, que anirem passant amb diferents coloracions que van tenir cada una de les èpoques de cinema o de les èpoques històriques tenien el cinema en aquell moment. Trobo que és una història molt trista d'aquella època, però a la vegada molt feliç, perquè la gent vivia amb moltes dificultats,
sobretot dificultats econòmiques, dificultats amb el tema del menjar, però a la vegada eren feliços, perquè amb el poc que tenien intentaven disfrutar i ser feliços, no? Terra de Telers trobo que és una història, quan m'ho va explicar el Joan Frank vaig pensar, ostres, que maco, és un petit homenatge a tota aquella gent anònima que ha fet possible que el nostre país, Catalunya, tirés endavant, sortís de moltes coses difícils gràcies a molta gent que s'ha implicat i que sense demanar res a canvi, sinó que amb il·lusió, amb ganes de viure, amb ganes de treballar, amb ganes de disfrutar, han fet possible que doncs, el dia a dia això anés aixecant cap, no, al nostre país. Joan Frank va decidir fer Terra de Telers i em va comentar fer el guió a quatre mans amb ell. Per mi va ser un regal, i aquí sí que ho dic, perquè ell em brindava l'oportunitat d'ensenyar a l'espectador la vida a les colònies, potser des d'una altra manera, no sempre des de la duresa, sense amagar aquesta duresa que hi era, eren 12 hores, era un món tancat, estaves a càrrec d'uns amos, però donant molta importància que la primera gent que va viure a les colònies, els primers que venien perquè fugien de la misèria del camp, aquests primers, aquestes 12 hores de feina, no els importaven, perquè el que trobaven a la colònia era l'oportunitat de sobreviure. Llavors, quan el Joan Frank em va deixar fer aquest guió amb ell, jo tenia molt clar que volia retratar aquesta part i sobretot tenia molt clar que el que anàvem a fer era un homenatge a herois anònims. Els herois anònims que s'han passat la vida entre màquines, la vida entre telers, la vida amb una llibertat tan coartada, però tot i així han sobreviscut i a sobre ho han portat tot amb un somriure i han tirat endavant la família, ho han tirat endavant tot i sobretot per mi, i això es nota a les parts escrites per mi, és un homenatge molt gran a les dones de les colònies industrials, perquè en aquell moment les dones, com molts anys després de la història, eren els eterns secundaris, quan en realitat eren les protagonistes, eren el pal de paller de les fàbriques, de les famílies, ho eren tot. I per mi aquesta pel·lícula, per això les 4 Julietes, no? Era fer-los un homenatge a totes aquestes dones que tant callaven a casa i que tant tenien a dir. Un projecte sense subvencions, sense ajudes oficials, completament de caire privat, però que també han tingut l'ajuda d'un bon Verkami que va sortir endavant, igual que en el cas de Pàtria, Ànima, Doctrina. Jo tinc la gran sort d'estar subvencionat no oficialment per les institucions, sinó que m'ajuden els habitants o ciutadans en llibertat de Catalunya a través de Verkami. I això és maco, no? A veure, no us imagineu que són grans subvencions i tal, perquè això normalment ens otorga un 15, un 20% del capital. Però tenim la sort això, no?, de que cada projecte, hòstia, la ciutadania respon i tenen ganes de veure'ls, aquests projectes, sí. Veiem que estarà disponible a principis del 2020, tot i que el nostre objectiu és anar a Cannes i presentar-la allà, a Encertant Regar. I crec que és un projecte que val molt la pena. El nivell d'equip està sent molt bo i crec que també s'ha format una petita família, no? Que això sempre passa en els rodatges, no? Que acabes tants de dies de rodatge. Nosaltres hem fet 2 fases de rodatge, a l'hivern durant el febrer de 2 setmanes i 2 setmanes més ara al juny, i crec que la gent, jo crec que és un rodatge que recordarem bastant tots i sobretot pel nivell de qualitat que està quedant. L'altre dia vaig llegir una frase que hi ha per aquí, per una font, que diu: les coses senzilles també fan història. I penso que és important això, dignificar la memòria dels avantpassats. Penso que és molt important. I saber quines són les nostres arrels. És una pel·lícula que crec que enganxarà. I que enganxarà perquè parla de persones anònimes i parla dels teus avis, dels nostres avis, de tothom, de la lluita anònima que van fer per fer créixer un país sense cap tipus de política, enteneu?
perquè aquí no hi ha política, aquí parlem de persones humanes, que és el que tindríem que començar a parlar en aquest país. Jamendo.com